Hola, benvinguts. Comencem, si us sembla. Sí? Jo soc la Laura Sallent, soc consultora del Centre de Reempresa de Catalunya i avui us presentaré a la ponència com val la meva empresa. Per això compto amb la col·laboració de la Montserrat Casanovas, és un plaer per mi tenir-la aquí a la sala. La Montserrat és doctora en Ciències Econòmiques i Empresarials i catedràtica d'Economia Financera i Comptabilitat de la Universitat de Barcelona. A més, ella és analista, auditora, European Financial Advisor i autora de diferents llibres sobre finances i valoració d'empreses i a més ha impartit i imparteix docència en diferents universitats espanyoles i també internacionals. A més, és presidenta de la Comissió de Valoració d'Empreses de l'ACCIT del Col·legi d'Economistes. Ella ens presentarà la part més teòrica de la sessió d'avui, ens presentarà els diferents mètodes de valoració d'empreses, des de la vessant més acadèmica ens presentarà sobretot, no podrà presentar-los tots, només tenim una horeta, però sí que presentarà els més utilitzats sobretot per valorar una empresa petita. I després la segona part de la ponència d'avui consistirà en donar-li pas o donar-li veu a dos testimonials. Contem amb la col·laboració del José Axel i del Josep Maria Saladrigas. Ells són dos reemprenedors d'èxit que ja han comprat una activitat empresarial. De fet, el José Axel va comprar GIC Gabinete d'Imagen i Comunicació tot just fa un parell de mesos, al març d'aquest any, a una empresa fundada el 1995. I el Josep Maria Saladrigas, a part de ser llicenciat en AD Màrqueting, va comprar ja fa uns quants mesos, al setembre de 2015, l'empresa Gima Distribucions de Calçats SL, una empresa fundada el 1987. Abans de donar pas als testimonials, m'agradaria fer una molt breu presentació de Reempresa. Reempresa, com molts de vosaltres segur que ja sabeu, és el mercat de la compraventa d'empreses PIME. Reempresa, per tant, pretén ser una plataforma de trobada entre empresaris que tenen una empresa en funcionament i la volen cedir. Per tant, totes elles estan en funcionament i evidentment en creixement i donen pas a una persona que les vol continuar. Per tant, es presenta com un mecanisme de salvaguarda d'empreses que estan en funcionament i una alternativa a la creació d'empreses per persones com vosaltres, persones emprenedores que poder teniu el desig de tenir una empresa en propietat i no cal, per tant, que el creeu. No cal que creeu aquesta empresa, sinó que podeu continuar una que ja està en funcionament. Si entreu a reempresa.org trobareu allà totes les empreses que estan disponibles per a la venda. Actualment tenim unes més de 800-850 empreses que estan cercant un relleu. Per tant, us animo que entreu i que busqueu la vostra empresa. A més d'aquest mercat virtual, Reempresa també facilita serveis d'intermediació i serveis d'acompanyament. A part de posar-vos en contacte cedent i reemprenedor, el comprador i el venedor d'una empresa, també us acompanyem en tot el procés de transmissió d'una activitat empresarial des de la presentació de les parts fins a la signatura d'un contracte definitiu. Reempresa neix el juliol de 2011 gràcies a la col·laboració entre la patronal CECOT i la Fundació Privada per la Promoció de l'Autoocupació CEPAC en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya i els fons FEDER de la Unió Europea. Simplement algunes dades, algunes xifres que hem assolit des de la posada en funcionament de Reempresa el 2011 fins a dia d'avui. Hem aconseguit salvaguardar unes més de 850 reempreses, és a dir, empreses que estan en funcionament i que d'altra manera haguessin tancat. Nosaltres les hem ajudat a continuar a buscar el seu reemprenedor i que a dia d'avui continuïn en funcionament. Aquestes més de 850 transmissions han significat una inversió induïda generada de 44 milions d'euros. És a dir, si agreguem, si sumem tots els preus de cessió efectivament pagats d'aquestes més de 850 transmissions, aconseguiríem o trobaríem aquest valor de més de 44 milions d'euros. A més, hem atès a més de 3.300 projectes de cessió, és a dir, empreses que estaven en venda, les hem atès, moltes d'elles ja s'han venut, algunes d'elles continuen en cessió i les estem ajudant a cercar aquest relleu. A més, hem atès a més de 5.400 projectes de reemprenedoria, emprenedors com vosaltres que poder tenien inicialment la idea de muntar una empresa des de zero i gràcies a que han conegut també el servei de reempresa es plantegen també l'opció de crear una empresa que ja funciona. I aquestes més de 850 transmissions han aconseguit salvaguardar més de 3.100 llocs de treball, tant directes com indirectes. És a dir, persones que estaven treballant en aquestes empreses que si no haguessin trobat aquest relleu, doncs evidentment s'haguessin quedat sense feina.
simplement algunes figures, alguns gràfics. Aquí mencionar el gràfic de creixement de transmissions exitoses en acumulat. Vam començar, com deia, el 2011, vam aconseguir 13 reempreses d'èxit i progressivament hem anat sumant aquesta xifra, l'hem anat fent créixer fins a tot just xifres d'ahir, que ja hem aconseguit en acumulat salvaguardar aquestes 852 empreses. En inversió induïda, és a dir, en preus de cessió efectivament pagats, això significa que el 2011 vam aconseguir 1 milió d'euros en aquestes 13 transmissions i en agregat hem anat sumant aquestes xifres fins a assolir aquests més de 44 milions d'euros que portem a data d'avui. Reempresa és un mercat multisectorial. No ens enfoquem a un únic sector, sinó que treballem en molts sectors. En agregat i en transmissions exitoses trobaríem que el sector comerç és el majoritari a reempresa, amb un 36% de les transmissions exitoses, seguit pel sector hostaler, que acumula gairebé el 30% de les transmissions realitzades a través del mercat de la reempresa, el sector serveis amb un 27% i també destacar el sector industrial, que acumula el 6% de les transmissions realitzades en el mercat de reempresa. La inversió induïda és una mica diferent per sectors. Igualment el comerç està al capdavant de la inversió induïda, amb un 32% de la inversió induïda generada, però el sector serveis acumula més inversió induïda que el sector hostaler, amb un 25%, i la indústria també val a dir que acumula fins al 19% de la inversió induïda generada. Aquest gràfic poder sí que il·lustra una miqueta o introdueix una miqueta la ponència d'avui. Us he preparat aquest gràfic perquè veieu una miqueta els intervals de preus de cessió efectivament pagats fins a dia d'avui. Ja veieu que el mercat de la compra-venda d'empreses de reempresa no és un mercat de grans empreses. Les empreses amb les que treballem són petites o molt petites. Estem parlant de microempreses. De fet, si us fixeu en el gràfic, més del 75% de les transmissions s'han produït per un import igual o inferior als 50.000 euros. No és una gran xifra, no estem parlant de grans milionades, estem parlant d'imports bastant assequibles i per tant si us esteu plantejant el fet de tenir una empresa en propietat a través de la creació, també us podeu plantejar el fet de reemprendre una que ja funciona perquè ja veieu que no és una opció molt cara. De fet, el gran volum de les operacions es situa dels 100.000 euros en avall. Això no vol dir que a Reempresa no treballem també amb transmissions de preus de cessió més elevats. Ja veieu que sí que hem treballat amb preus de cessió de mig milió o 1 milió d'euros, però no és el més habitual, tampoc. I ja per acabar, abans de donar pas a la Montserrat, m'agradaria presentar aquest gràfic que il·lustra una miqueta també la presentació d'avui. A les columnes en rosa veieu el preu mig per sector efectivament pagat, és a dir, allò que s'ha desemborsat de mitja per sector, i en verd veieu el preu mig de cessió desitjat, és a dir, la valoració inicial que feia la precedent. Veieu que sempre hi ha un decalatge entre el que efectivament s'ha pagat i el que desitjava el cedent, la valoració inicial que feia el cedent. Però hi ha sectors on aquest decalatge, aquesta diferència és més important. Per exemple, si us fixeu en el sector serveis, veieu que el preu mig desitjat era de 100.000, uns 100.000 euros i en canvi el preu mig efectiu pagat és de 50.000. Per tant, estem veient una diferència, un decalatge de més de 50.000 euros entre la valoració inicial feta per la precedent i el preu efectivament pagat. En canvi, el sector industrial, aquesta diferència és molt mínima, situada només en els 3.000 euros. De fet, la presentació d'avui pretén il·lustrar una miqueta aquestes diferències entre el que és el valor i el que és el preu. Són coses totalment diferents. El que ara ens presentarà la Montserrat serà com valorar una activitat empresarial i després, gràcies a la col·laboració del José i del Josep Maria, traslladarem aquesta valoració des de la vessant més teòrica a la part més pràctica, com ells van utilitzar aquesta valoració per construir el seu preu definitiu. Doncs, si us sembla, dono pas a la Montserrat. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies, bon dia. Bé, com ja ha dit la Laura, jo els tinc que parlar de quan val una empresa, què és això del valor d'una empresa. Per tant, el primer que tenim que explicar és què entenem per valor d'una empresa. Doncs bé, el valor d'una empresa és l'expressió en unitats monetàries dels elements que formen part del patrimoni de l'empresa, de la seva activitat, de la seva potencialitat, ja sigui tècnica, comercial, econòmica o de qualsevol altra característica destacable. Aleshores, la pregunta següent que ens plantegem és: valor és igual a preu? Bé, ja ho deia Antonio Machado,
fa molts anys, que deia «Es de necios confundir valor con precio». Per què és de necios confundir valor con precio? Doncs perquè el valor, ho veurem, és el resultat d'un procés que implica una sèrie d'elements subjectius. En canvi, el preu és quelcom objectiu, és el resultat del procés de negociació entre comprador i venedor. Què passa? Que per al comprador aquest valor és el preu màxim que està disposat a pagar i pel venedor aquest valor serà el preu mínim pel que està disposat a vendre. Per tant, aquí també ho acabem de veure amb la transparència que hem vist que moltes vegades el preu demanat no és el preu al que es tanca l'operació. El preu demanat pot ser una aproximació del valor de l'empresa, però clar, la subjectivitat d'un i de l'altre doncs fa que les visions no siguin la mateixa. Tots tendim a sobrevalorar el que és l'empresa nostra i a infravalorar l'empresa que comprem. Per tant, doncs, valor i preu són dues coses diferents, però llavors podem preguntar-nos, doncs, per què serveix saber quin és el valor? Bé, és una guia en el procés de negociació i una guia molt útil, perquè si no, no tindria ni una referència al venedor de quin preu té que vendre la seva empresa, ni el comprador per quin preu pot comprar aquesta empresa. Per tant, el valor és quelcom molt útil. Però abans us deia que valor i preu no té res a veure. Bé, aquí no surt. Que no surt. Val, gràcies. Aleshores, us he posat un exemple divertit en què es veu que valor i preu no té res a veure. Aquest senyor, el Piero Manzoni, és un artista del segle XX, va morir l'any 1963 i el seu art es diu art conceptual irònic. Llavors, aquest artista venia tot el que signava i aleshores se li va ocórrer enllaunar les seves pròpies femtes i vendre-les. I la gent li van pagar 120.000 euros per aquestes llaunes. Evidentment, 120.000 euros és el preu. El valor, per mi, és nul. No sé vosaltres, veritat? A mi em sembla com una broma de mal gust, una burla, alguna cosa així, no? Però bé, em va treure 120.000 euros. Per tant, mostra que valor i preu a vegades no tenen res a veure. Qui té que fer la valoració? Hi poso un expert independent. Us ho explicaré. Per què un expert? Bé, si nosaltres tenim un apendicitis, doncs no se'ns ocorrirà ni anar al porter de casa nostra ni al farmacèutic de la cantonada. Ens anirem a un hospital on hi hagi un metge cirurgià que ens pugui operar. Per tant, un expert. Per què independent? Doncs independent pel fet que si nosaltres valorem una cosa que és nostra, com li tenim molt de carinyo i molt amor, doncs ho veiem millor del que és. I per això és millor que sigui un expert que no sigui el propi empresari que ven l'empresa. Per què fem una valoració? Bé, té moltes finalitats. Aquí vostès, en concret, doncs, tant la persona que vol vendre la seva empresa per jubilació o pel que sigui, com la que vol comprar, doncs necessita tenir una guia, una referència, però també bé quan dues empreses es volen fusionar o una vol ser absorbida per una altra, o en el cas de sortides a borsa, veritat, l'empresa té que sortir amb un preu, no cotitzava, per tant, quin preu és aquest? En el cas de escissions, empreses grans que es venen una línia de negoci, herències, donacions, etc. Finalment, aquest últim aspecte preliminar, abans d'entrar en els mètodes de valoració,
els volia parlar de com hem de valorar una empresa. La totalitat o una part? Què vull dir això? Vull dir que o valorem l'empresa com un tot o bé es van valorant les diferents parts i es sumen. No, la resposta és la totalitat. Per què? Doncs de la mateixa manera que nosaltres, com persones, tenim un cor, tenim un fetge, tenim un ronyó, tenim un estómac, veritat, però no seria el mateix considerar aquests òrgans separats i sumar-los. Per què? Què ens dona vida? La interacció d'aquests òrgans, les sinergies que es diuen en el tema, en el plànol científic i empresarial que hi ha entre aquests òrgans. Doncs és igual. En el cas d'una empresa també no podem valorar els diferents departaments per separat o les diferents àrees de negoci. Tenim que fer una valoració de la totalitat. Segon punt, per què en un entorn concret? Doncs perquè l'entorn social, cultural, legal, polític, econòmic condicionaran les estratègies futures. I si condicionen les estratègies futures, condicionaran els resultats i, per tant, condicionaran el valor de l'empresa. Per tant, no ens podem oblidar de l'entorn concret en el que està ubicada aquesta empresa. En un moment temporal. A vegades hi ha persones que diuen no, és que ja ens van valorar l'empresa fa 5 anys. Aquesta valoració de l'empresa fa 5 anys ja no serveix per res, perquè estem en un món en canvis continus i, per tant, sempre és molt important la data de la valoració, la data que es fa la valoració. També es tenen que considerar les possibles contingències. Què volem dir, això de contingències? Volem dir riscos potencials. Riscos potencials poden ser d'ordre molt variat, poden ser de tipus ecològic, incompliments de normatives mitjambientals, tractament de residus, contaminació, etc. També poden ser contingències laborals. Estem comprant una empresa que té una plantilla excessiva o bé estem comprant una empresa que té una plantilla molt envellida o bé estem comprant una empresa que el seu personal és molt poc productiu. Això serien contingències laborals. Contingències financeres serien, doncs, avals, garanties, pignoracions que nosaltres hem fet per poder aconseguir un finançament. Es té que tenir en compte. Fiscals, recursos d'hisenda en tràmit, liquidacions d'impostos no prescrits, encara que no estiguin sotmesos a inspecció. Totes aquestes contingències no les podem deixar de banda. I, finalment, la situació a la que es troba l'empresa. La més habitual és la d'empresa en funcionament, veritat que és la que vostès possiblement es trobaran. Però també podem valorar una empresa en liquidació, veritat, es pot liquidar una empresa que forma part d'un grup multinacional, es pot valorar una línia de negoci, etc. I bé, una vegada hem parlat de totes aquestes qüestions preliminars però importantíssimes, crec que tenim que parlar de quin model de valoració utilitzarem per arribar a aquest valor final de dir aquesta empresa val 100.000 euros o 150.000 euros o el que sigui. Bé, com ha dit la Laura, de models de valoració d'empreses n'hi ha molts, però nosaltres tenim 25 minuts per fer aquesta ponència. Per tant, he seleccionat els 3 grups de mètodes més utilitzats, que són els mètodes basats en el balanç, els mètodes basats en múltiples i els mètodes basats en el descompte de fluxes. Passarem en primer lloc a parlar dels mètodes de valoració basats en el balanç. Aquests mètodes es diuen mètodes estàtics. Per què? Doncs perquè són com una fotografia. I aleshores, què valoren?
doncs valoren els elements que formen part del patrimoni de l'empresa, però no tenen en compte les expectatives de futur de l'empresa. Per això diem que són mètodes estàtics. Una fotografia de lo que és l'empresa en un moment determinat. De la mateixa manera que si nosaltres ara al sortir ens comprem un gelat, doncs què valorarem? Doncs valorarem els components de què està fet aquest gelat, si està fet amb productes naturals, si té bon gust, bon sabor, si té bon aroma, veritat? Això és el que valorarem del gelat. Una mica amb totes les diferències, però els mètodes de valoració basats en el balanç són una mica això. El que ens interessa és quins són els components d'aquest patrimoni. Però bé, també hi ha diferents mètodes que els tenim aquí. El més utilitzat és el valor comptable. Què és el valor comptable d'una empresa? El que els anglesos diuen el book value i nosaltres traduïm pel valor en llibres. És el que val l'empresa segons els llibres de comptabilitat. L'actiu menys les deutes, és a dir, el patrimoni net. El que passa que si agafem, per exemple, les empreses que cotitzen en borsa, doncs tenim un exemple que moltes vegades no té res a veure el valor comptable amb el preu de l'empresa, amb el preu de l'acció. Per exemple, en aquests moments, si mirem el sector bancari, doncs veurem que el valor comptable és més gran que el preu de les accions. I altres vegades és al revés. En el sector industrial, no sé, per exemple, Enagás val a borsa 3 vegades més del que diu la comptabilitat. En canvi, si agafem el Banc Santander, veiem que aquesta relació preu-valor comptable és de 0,70. És a dir, això està molt influenciat pels moments que travessen els sectors, a part de les empreses en si. Però, clar, podem dir, bé, una cosa és el que diuen els llibres de comptabilitat, però l'altra cosa és el que diu la realitat. Aleshores tenim el valor comptable ajustat o corregit. Què vol dir? Doncs que determinades partides de l'actiu les posarem en valor real. Els immobles, maquinària, doncs els clients els podem posar com si fos un valor de liquidació, etc. Llavors tenim el valor comptable corregit. Però, clar, si l'empresa està en liquidació, què haurem de fer? Valorar-la pel valor de liquidació. Què serà? El valor comptable menys les despeses de liquidació. Quines són aquestes despeses de liquidació? Són de diferents ordres. Indemnització del personal, despeses legals, administratives, etc., que comporta el mateix procés de liquidació. I finalment, un altre mètode basat en el balanç és el valor substancial. En aquest cas, el que ens preocupa quan utilitzem aquesta metodologia és el valor de l'actiu de l'empresa, independentment de com s'hagi finançat. Per això només posem que és igual al valor de l'actiu. Un altre grup de mètodes molt utilitzats perquè són fàcils són els mètodes basats en múltiples, que consisteixen a aplicar un múltiple amb una variable molt destacada de l'empresa, les vendes, el benefici, l'EBITDA, etc. Els he presentat els 3 més utilitzats, que són el PER. El PER, una vegada un alumne em va dir que eren les sigles de Plan d'Empleo Rural. Era un andalús. Jo vaig dir, no, de Plan d'Empleo Rural res. Això són les sigles de l'anglès Price Earning Ratio. Preu, benefici, relació. O sigui, la relació entre el preu i el benefici per acció. Bé, què ens vol dir aquesta relació preu-benefici per acció? Doncs, en les empreses que cotitzen en borsa, que és quan s'utilitza més aquest rati, vol dir com valora el mercat cada unitat de benefici per acció. Com valora el mercat cada unitat de benefici per acció. Però
també aquesta valoració pot ser molt diversa. Doncs, per posar-los 3 exemples de 3 empreses que cotitzen en borsa, que són conegudes per tots, tenim el Banc de Santander, que té un PER aproximadament de 10. Després els diré per què dic aproximadament. Què vol dir? Doncs que el mercat, la borsa, valora 10 vegades cada unitat de benefici del Banc de Santander. En canvi, Abertis, l'empresa d'autopistes que tots coneixem, el seu PER és 22. Vol dir que el mercat valora 22 vegades cada unitat de benefici per acció de l'empresa. I si ens n'anem a Acerinox, això ja és una borrada. Té un PER de 194 vegades. Vol dir que la borsa valora cada unitat de benefici d'Acerinox en 194 vegades. Per tant, aquests valors poden ser molt diferents i, clar, cal saber-los interpretar també. Sembla molt fàcil la fórmula perquè cotització de l'acció, això és un element objectiu, però el benefici per acció ja és més complicadet, perquè, clar, benefici per acció és el benefici total dividit pel número d'accions, però aquest benefici total què és? Benefici brut o benefici net? Aquí ja tothom està d'acord, és el benefici net, però bé, aquest benefici net pot ser degut perquè aquest any hi ha hagut uns beneficis extraordinaris. Fora, aquests beneficis extraordinaris els tenim que restar. Té que ser el benefici recurrent. Bé, fins aquí consens, benefici net recurrent. Però, on el veiem aquest benefici? El de l'any 2015 és la mitja dels beneficis dels 3 últims anys? És el benefici que preveiem tindrem el 2016. Per això jo els deia valor aproximat, perquè si vostès fan un exercici de mirar diferents mitjans de comunicació financers per internet i posen PER de les accions que cotitzen en l'IBEX, per exemple, doncs veuran que una mateixa empresa, en funció del mitjà que mirem, té 2 PERs diferents. Per què? Doncs perquè han partit d'un benefici per acció diferent. Per això ens donen una idea aproximada. Però vostès diran, a nosaltres això no ens interessa gaire perquè les nostres empreses no cotitzen en borsa. Aleshores, també es pot utilitzar el PER en el sentit que podem buscar una empresa d'un sector que sigui el sector de l'empresa nostra, de l'empresa no cotitzada que volem valorar i aleshores agafem el PER d'aquesta empresa semblable en quant a sector a la que nosaltres volem valorar, a la no cotitzada, llavors aquest PER de referència el multiplicarem pel benefici de l'empresa no cotitzada i això què ens donarà? Doncs ens donarà un valor de l'empresa no cotitzada. Evidentment, haurem d'ajustar una mica aquest PER perquè, clar, tots sabem que no és el mateix una empresa gran que una empresa petita, però sí ens pot ajudar d'una manera fàcil a obtenir un valor de l'empresa. Molt utilitzat, especialment en el sector del comerç, que he vist que era un dels sectors en els que Reempresa s'han fet més operacions, és multiplicar les vendes de l'últim any per un coeficient, que és aquesta N que vostès tenen aquí a la transparència, que clar, que dependrà molt de la ubicació del negoci i del moment conjuntural en l'aspecte econòmic que estem travessant, veritat? Si resulta que estem en un moment expansiu, doncs aquesta N potser val 3, i si estem en un moment de recessió, potser aquesta N val 1. No és el mateix que el nostre comerç estigui molt ben ubicat que estigui molt mal ubicat. Evidentment, com més ben ubicat sigui, aquest valor de N serà més gran. Si està més mal ubicat, li donarem un valor de 1, per exemple. Això s'utilitza molt. En el cas de les farmàcies, és el mètode que sempre utilitzem. Un altre múltiple interessant és l'EBITDA. L'EBITDA també és l'acrònim de l'anglès
earning before interest, taxes, depreciation and amortization. Què volem dir amb tot aquest nom? El benefici operatiu, és a dir, el benefici abans d'interessos, impostos i amortitzacions de l'actiu material i de l'actiu immaterial. Doncs bé, si multipliquem aquest EBITDA per un número, n, que també dependrà, aquí també farem dependre la conjuntura i característiques particulars del negoci que estem valorant, doncs serà més alt o més baix. Lo normal entorn a 6. Això en quant als mètodes basats en múltiples. Aquests són utilitzadíssims perquè, com ho veuen, són fàcils. Però el mètode de valoració més consensuat, i després els explicaré els avantatges i els inconvenients d'aquesta metodologia, són els mètodes de valoració basats per descompte de fluxes. Aquests, a diferència dels mètodes de valoració basats en el balanç, tenen en compte precisament l'expectativa de futur. És a dir, si jo sóc un pagès i vull comprar unes gallines, normalment aquestes gallines les compraré pels ous que pondran i així aquests ous jo els vendré. Normalment no compraré les gallines perquè les comprin per carn per fer caldo. Aleshores, aquí en el cas de l'empresa, el mateix. Nosaltres comprem una empresa per les expectatives de futur, pel rendiment que aquesta empresa en generarà. Llavors, aquesta metodologia precisament en reflexa aquesta expectativa de futur. Aquesta fórmula una mica complicada que veuen que tenim aquí la transparència és perquè, a diferència dels altres mètodes que es diuen estàtics, aquests es diuen dinàmics. Tenen en compte el moment del temps. El diner, en funció del moment del temps, té un valor o un altre, veritat. Si ara nosaltres aquí hi hagués una senyora d'aquestes que et diuen que t'adivinen el futur i ens preguntés, ens digués, a vostè li té que tocar la loteria, però què preferiria? Que aquest $1.000.000 que li té que tocar li toqui ja, ara o l'any que ve? Segur que tots diríem ara, però no solament per les coses que podríem fer amb aquest $1.000.000, sinó que a lo millor pensàvem, amb aquest $1.000.000 comprarem una empresa, és dir, invertirem aquest $1.000.000 i l'any que ve aquest $1.000.000 valdrà més que el $1.000.000 d'ara. Aquest més que valdrà aquest $1.000.000 dintre d'un any és precisament el valor del diner en el temps. Dit d'una altra manera, seria el que deixaríem de guanyar si el $1.000.000 ens el donen ara mateix o ens toca ara mateix. Per tant, aquesta metodologia té en compte això, el valor del diner en el temps. No és el mateix que l'any que ve obtinguem un flux de caixa d'1.000.000 que l'obtinguem dintre de 5 anys, encara que sigui el $1.000.000 nominalment igual. Aleshores, per poder comparar aquests fluxes que tindran lloc en moments futurs del temps, és per això que s'utilitza l'actualització. Per això diem que en aquest mètode el valor de l'empresa és igual al valor descomptat dels fluxes, dels cash flows, dels fluxes de caixa que preveiem generarà aquesta empresa. Però bé, veieu que en aquesta fórmula tenim bastants paràmetres que no sabem què són. Tenim els cash flows, aquestes CF sub 1, CF sub 2, CF sub n. Tenim un valor residual en el moment n, que seria el valor de la gallina quan ja no posa ous i la venem per fer caldo, això seria el valor residual, i després a baix tenim aquestes Is, que és el que en diem la taxa d'actualització o descompte.
ara veurem tots aquests paràmetres. Comencem. Què és això del flux de caixa? Bé, és un concepte que té diferents accepcions. Aquí us presento les dues més útils. El cash flow lliure, que ara en parlem immediatament, i el cash flow de l'accionista. Què és això del cash flow lliure? És el flux de fons generat per l'activitat operativa de l'empresa. Què vol dir això? Que no tenim en compte el deute, però sí tenim en compte els impostos, perquè independentment de com es financi l'empresa, Hisenda ja sabeu que no perdona res. Per tant, doncs, aquest cash flow lliure serà aquest flux de caixa que genera l'activitat operativa de l'empresa tenint en compte els impostos, però sense tenir en compte el deute. Per tant, sense tenir en compte les càrregues financeres. Per això agafem el benefici abans d'interessos, però després d'impostos. Aquest benefici abans d'interessos i després d'impostos li sumem les amortitzacions, però també li tenim que restar els increments d'inversió tant en actius fixes com en actius circulants que han sigut necessaris pel bon funcionament de l'empresa. Finalment, això és el cash flow lliure. El cash flow de l'accionista és bastant similar, amb la diferència important que aquí sí tenim en compte el deute. És dir, en realitat és el flux disponible per l'accionista. Per això partim del cash flow lliure, li restem les càrregues financeres, els interessos, li restem la devolució de tots aquests préstecs i crèdits, però al tanto, com aquestes càrregues financeres, aquests interessos i aquestes comissions provoquen un estalvi fiscal en l'impost de la renta de la societat, aleshores aquest estalvi fiscal li sumem. I el resultat de tot això seria el cash flow de l'accionista. Però bé, si hem incrementat el deute, doncs també li haurem de sumar perquè serà una entrada de flux. En síntesi, si és una empresa que no està endeutada, el cash flow lliure coincidirà amb el cash flow de l'accionista. Si és una empresa, entre cometes, normal, que té deute, doncs serà el cash flow lliure més gran que el cash flow de l'accionista. Un altre punt important, quina taxa de descompte? Quin és aquest rendiment que nosaltres considerem que perdem per no tenir aquests fluxos de caixa tots ara, en aquest moment inicial, i no anar-los tenint de manera successiva? Doncs aquí hi ha molta literatura financera. És un dels temes que ha fet córrer més tinta. Però bé, finalment s'ha arribat al consens de que és el cost utilitzat, el cost de capital dels recursos financers utilitzats. Bé, si nosaltres tenim uns recursos propis i uns recursos aliens, aquest cost de capital mig serà una mitja ponderada del cost de capital dels recursos propis i del cost dels recursos aliens. Per tant, al tanto que en aquesta fórmula d'això del WACC, que és aquest nom que es diu en anglès del Weighted Average Cost of Capital, que no vol dir res més que la mitja ponderada del cost de capital de fons propis i de fons aliens, li hauríem d'anteposar el cost de capital dels recursos propis al percentatge de recursos propis. Si nosaltres tenim 50% recursos propis i 50% recursos aliens, doncs bé, a davant de la K sub RP li posaríem 0,50 i a davant de la K sub RA li posaríem 0,50. Si el cost de capital dels recursos propis fos un 20% i el cost de capital dels recursos aliens un 10%, doncs
aquest cost mig ponderat, veritat, seria un 15%, d'acord? Seria la mitja ponderada d'aquests dos tipus de recursos. Li he posat els recursos propis, en aquest exemple, un cost de capital molt superior en els recursos aliens pel major risc que correm quan nosaltres invertim en el capital d'una empresa. D'acord? Aquest més risc vol dir més remuneració i, per tant, més cost de capital. Quan una empresa cotitza en borsa, aquest cost de capital dels recursos propis és una mica més complex de determinar. Partim del tipus d'interès lliure de risc. Aleshores, com nosaltres, inversors, per invertir en aquesta empresa, correm més risc que si invertim en un deute de l'Estat, en deute pública, veritat? Llavors, aquest més risc vol dir que li exigim una més rendibilitat a aquesta acció. Li exigim una més rendibilitat a les accions de Santander, d'Abertis, d'Acerinox, a la que vulgueu. Aquesta prima de risc, com la calculem? Doncs bé, hi ha un coeficient, que és el coeficient beta, que és un múltiple que ens indica el risc mig que corre aquesta empresa pel fet de cotitzar. Per exemple, si aquesta beta val 1, vol dir que la nostra acció, si avui a l'IBEX puja un 1%, doncs pujarà un 1%. I si avui a l'IBEX baixa un 1%, la nostra acció baixarà un 1%. Però clar, si aquesta beta és 2, vol dir que si avui a l'IBEX puja un 1%, la nostra acció pujarà un 2%. Però bé, si avui baixa un 1%, aquesta acció que té beta 2 baixarà un 2%. Per tant, aquesta acció és més arriscada que el que és la borsa espanyola en general, referenciada per aquest índex borsari, que és l'IBEX 35. Aleshores, aquest coeficient beta, que és aquest multiplicador de lo que diem risc sistemàtic o risc de mercat, el risc que corre l'empresa pel fet de cotitzar en una borsa, veritat, el multipliquem per la diferència entre la rendibilitat del mercat expressada per aquest índex de referència i aquesta rendibilitat lliure de risc, que podria ser aquest bo de deute pública espanyola a 10 anys. Per tant, la prima de risc. Però vostès diran, què ens explica aquesta senyora si la nostra empresa no cotitza en borsa i la que volem comprar tampoc? Aleshores, com calculem el cost de capital dels recursos propis? Bé, jo tinc companys que els dirien, vostès van a internet, busquen una beta d'una empresa similar i l'ajusten. Bé, això és molt complicat, que jo ho faria, però una manera més fàcil seria de dir, a veure, quina és la rendibilitat que ens exigiran els nostres accionistes? Ens exigiran un 15%? Doncs un 15%. Ens exigiran un 20%? Doncs aquest 20% serà el cost de capital dels recursos propis. El cost de capital dels recursos aliens és molt més fàcil, perquè estarà format pels interessos i les comissions del deute que volem pagar. Per tant, doncs, ja sabem com calcular aquesta I de la fórmula, que és la taxa de descompte o taxa d'actualització, com també s'anomena. Però bé, segueixen els problemes. Quants períodes tenim que considerar? És a dir, quants anys de fluxos de caixa tenim que preveure? Bé, aquí tots pensaran, com més millor, no? Però clar, què passa? Que cada vegada que ens allunyem en el temps, les nostres previsions seran més incertes. Per tant, normalment es considera 3 o 5 anys. Dependrà de la informació que té disponible a l'expert que té que valorar aquesta empresa. I encara queda una altra variable, que és el valor residual, el valor de la gallina per fer el caldo. Aquest valor residual
es considera que és el valor d'una renta perpètua que és igual al cash flow de l'últim exercici per on fem el tall, és a dir, si considerem 3 anys, val? O sigui, estimem el cash flow del 2017, 2018 i 2019, val. Doncs aleshores considerem que aquest cash flow de l'any 2019, aquest cash flow que hem previst, creixerà a una taxa G, i aleshores considerarem el valor residual com la renta perpètua d'aquest cash flow que creixerà a una taxa de creixement G. Un altre problema. Quin és el valor d'aquesta taxa de creixement G? Aquí també, cada maestrillo tiene su librillo i hi ha diferents maneres. Una és de dir, bueno, a veure, estem a Espanya, quina és la previsió de creixement per l'any 2019? Posem que sigui un 2%, creixement del producte interior brut. Doncs aquesta G seria el 2%. Una altra manera seria de dir, bueno, com creix aquest sector? És un sector amb expansió tal? Què? Li posem, som conservadors, li posem que creix un 5%. Li donem un 5%. O bé, un altre mètode més fiable. De la meva manera d'entendre, clar, tot això és opinable, com poden veure, o subjectiu. Seria veure quina és la taxa de retenció de beneficis. Si jo reparteixo dividends entre els meus accionistes d'un 40% i retinc un 60%, llavors multiplicaria aquesta taxa de retenció per el que en diem el ROE. El ROE és la rendibilitat dels recursos financers. Si els meus recursos financers tenen una rendibilitat del 12%, doncs bé, llavors jo multiplicaré aquesta rendibilitat que jo espero dels meus recursos financers per aquesta taxa de retenció dels beneficis. I així, doncs, ja haurem solucionat els valors de totes aquestes variables que intervenien o intervenen en aquest carro de fórmula que els he posat abans. Montserrat, perdona, estem a punt d'acabar el temps. Sí, només ja vaig. Un minutet, sisplau, i donem pas als Les avantatges i els inconvenients. Quines són les avantatges d'aquesta metodologia? Doncs que és una metodologia molt completa. Considera les variables claus del negoci. Com vostès han pogut veure, per preveure aquests cash flows lliures o de l'accionista, de què hem partit? Doncs del número d'unitats que han venut. El número, doncs, aquí vindrà un company que té una sabateria. Doncs el número de sabates de cada model que ha venut multiplicats pel preu de cada parell de sabates. I això, la previsió de lo que preveu vendre l'any que ve. És a dir, haurem de començar per aquí dalt. És a dir, que és una anàlisi molt complet que ens obliga a fer una previsió a mig i llarg termini. Clar, això implica ja planificar quines estratègies nosaltres farem per poder obtenir finalment aquests cash flows, permet utilitzar diferents taxes de creixement a curt i llarg termini i un altre tema que no el tenen a la transparència però que és important, ens permet construir 3 escenaris base. És a dir, fer un escenari base que seria quins serien els cash flows més probables, un escenari optimista que seria què passaria en el millor dels casos i un escenari pessimista que seria què passaria en el pitjor dels casos. Llavors, en lloc d'un valor, tindríem 3 valors. Aquesta tripleta de valors ens ajudaria molt finalment, en el procés de negociació. I finalment, els inconvenients. Com tota la vida, hi ha avantatges i inconvenients. Quins inconvenients té aquesta metodologia tan completa? Doncs que hi ha incerteses inherents als escenaris de futur, sobretot amb empreses de recent creació, empreses que no tenen un passat. Vostès, al comprar una empresa a reempresa, ho tenen més fàcil perquè ja tenen una història passada. Però quan crees una empresa, el llibre està per escriure, per tant, és més complexa.
com la valoració és complexa, aquesta valoració té un cost i també doncs, hi ha una incertesa a l'estimació del valor residual. Però bé, una altra cosa que vull afegir per acabar és que vostès pensin que si vostès compren aquesta empresa i la gestionen millor que el propietari anterior, vostès tindran uns fluxos de caixa, tindran uns resultats millors i, per tant, el valor de l'empresa que vostès estan comprant amb la seva gestió serà millor. Res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Montserrat. Ok, ja per acabar la ponència d'avui, m'agradaria introduir el José Axel i el Josep Maria Saladrigas. Moltes gràcies per venir. Molt ràpidament m'agradaria que us presentéssiu vosaltres i presentéssiu la vostra empresa. Soc el José Axel. Jo estic dirigint ara mateix una empresa que es diu GIC, Gabinete d'Imagen i Comunicació, que es dedica al sector de comunicació i relacions públiques. És el que també es diu un gabinet de premsa. Josep Maria? Em dic Josep Maria Saladrigas, jo sóc economista. En aquests moments vaig adquirir una empresa que es diu Gima Distribucions de calçat i ara es diu Gima Saladrigas, que el que fa és distribuir calçats per a Espanya, Portugal i França. Molt bé. Us volia preguntar, arran també de la presentació que ha fet la Montserrat, si vosaltres veu utilitzar alguns mètodes de valoració que ha presentat avui la Montserrat o veu utilitzar d'altres. Com veu fer vosaltres la valoració de la vostra empresa? Bé, en el meu cas vam fer un mix. Vam analitzar els balanços conjuntament amb Reempresa. En aquest cas vull donar molt les gràcies a dues persones que em van ajudar molt, que van ser la Clàudia Masó i el Joan Llivina, que ja no està a Reempresa, però em va ajudar molt també. A partir d'aquests anàlisis de balanços vam fer el que la Montserrat ha dit, una miqueta la valoració de llibres i coses. Bé, a partir d'aquí vam fer un anàlisi dels beneficis de l'empresa, vam intentar valorar-la per 5 vegades a l'EBITDA, també, vam tenir un altre valor, però el més valor que ens va donar a nosaltres va ser l'anàlisi del fons de comerç, en aquest cas. Vam analitzar els clients, vam visitar alguns clients conjuntament amb els venedors que disposàvem, vam visitar els representants per tot Espanya, que eren 15, i a partir d'aquí vam valorar, perquè en aquest sector de la moda és molt important poder valorar les persones que estan en el mercat. A partir d'aquí vam analitzar el que són els estocs principalment. Al ser un sector de moda es va tenir que anar amb molta cura, va ser unes discussions llargues i entretingudes amb el propietari, que si un model estava de moda o no ho estava, però finalment es va arribar a un acord. José, en el teu cas, com vas fer la valoració? Sí, nosaltres també vull agrair a la Cristina i a la Clàudia. La Clàudia Massó, ja veieu que coincidim amb el Josep Maria. Nosaltres vam utilitzar diferents mètodes, sempre ajudat per la Clàudia, com era el valor comptable i l'EBITDA per un índex multiplicador. També jo vaig fer un altre anàlisi previsional, és a dir, com ha dit la doctora, una mica el que esperava que es pogués facturar amb aquesta empresa. Després vaig utilitzar un concepte que és el ROI, el retorn de la inversió. Això m'ho va comentar un reemprenedor, que era el senyor Obregón, amb qui vaig tenir ocasió de parlar, i calculant una mica la inversió que tenia que fer i en quant de temps recuperaria aquests diners. I després vaig utilitzar una altra eina que es diu un anàlisi d'AFO, que és de debilitats, d'amenaces, d'oportunitats i de... em falta un, però és el DAFO, que em va servir també per comparar no només l'empresa que finalment vaig comprar, sinó una altra que també estava valorant. És a dir, aquest exercici ho vaig fer doble. Jo vaig estar treballant amb dues empreses molt diferents totes dues, però que d'alguna forma també a nivell personal, i això és una anàlisi també que vaig fer, les dues em feien col·loquialment patxoca.
que m'agradava continuar amb l'activitat. Val. I ja per acabar, se'ns acaba el temps, una última pregunta. Va haver-hi molta diferència entre la valoració que vau treballar i el preu efectivament pagat? I si és així, per què? En el meu cas va haver diferència i aquí he d'agrair el tarannà de la Imma, que també està aquí amb nosaltres, la cedent, perquè va ser una negociació molt, jo diria, primer amable i després molt oberta, molt sincera, molt honesta. En un moment donat va haver una pèrdua d'un client i això, per part meva, va portar, per dir alguna cosa, a renegociar el preu, aspecte que va arribar, en el meu sentit, en bon terme, perquè vam arribar a un millor preu per mi, en aquest cas una mica pitjor per la Imma, però crec que també hi ha un aspecte personal que la Imma valorava, de la meva persona, de lo que podia aportar a l'empresa, que també crec que va incidir en la negociació perquè hi hagués aquesta diferència. I en el teu cas, Josep Maria? Bé, en el meu cas també va haver-hi diferència, degut a que vam negociar també el quedant-se del personal. Això va ser un motiu de rebaixa de preus. També em va ajudar que ell em seguís llogant el magatzem on teníem tot el material a un preu més que raonable. Aleshores això també ens va ajudar a prendre una decisió, però la diferència de preu jo diria que en aquest cas va ser raonable. Perfecte, ens hem quedat sense temps. Volia agrair la participació de tots els ponents d'avui, animar-vos a quedar-vos en aquesta sala. Tot just ara farem una altra ponència de reempresa, 7 vegades més fàcil comprar una empresa que començar-la des de zero. I també us animem a venir demà a l'espai de Matchings, a l'espai de networking al pavelló número 1, on hem convidat a 30 empreses cedents que hi participaran activament i que estan buscant un relleu, estan buscant el seu reemprenedor. Per tant, us animem a participar i si entreu a reempresa.org encara podeu reservar un bloc de mitja horeta per entrevistar-vos amb aquestes empreses. Moltes gràcies.